40 anys d'Ajuntaments Democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis. El servei del món local. Som-hi, doncs, tot a punt. Tornem una setmana més amb el Cap i Casal, el programa municipalista de Canal Taronja Televisió. Aquesta setmana ja tenim preparat un altre alcalde als nostres estudis. Passarem a saludar-lo. Aquesta setmana comptem amb la presència, amb la visita de Josep Paré, alcalde de Centelles. Josep, alcalde, benvingut a Canal Taronja. Com anem? Moltes gràcies i ben retornat en aquesta casa. Moltes gràcies per ser aquí, Josep. Dèiem abans de començar que, malauradament, quan en un municipi hi ha un tema d'actualitat que toca i de ple a l'actualitat del municipi, com és el cas de l'incident viscut a finals d'aquest 2019 en la celebració de la Festa del Pi, doncs toca començar parlant d'aquest tema. A hores d'ara, havent començat el 2020 i a dia d'avui, queden 6 persones hospitalitzades. Primer de tot, alcalde, quin és l'estat de les persones que continuen a l'hospital? Bé, jo crec que aquí hi ha dues coses. Una, la primera és que hi va haver un incident i que malauradament hi van haver 9 ferits. La segona és que aquell dia vam tenir la sort que els serveis d'emergències van funcionar molt bé i això va permetre que tots sortissin de Centelles estabilitzats i amb les atencions ben fetes. I també un altre element que és molt important i és que aquell dia hi va haver moltíssima gent de Centelles que va col·laborar de forma totalment altruista i per instint i per vocació, i per tant, jo penso que també s'ha de fer un reconeixement a tot aquest teixit social que en definitiva ens identifica com a poble. I com bé dieu, doncs hi van haver 2 persones que el DIU ja se'ls va donar d'alta hospitalària, no vol dir que estiguessin recuperats del tot, sinó que no era necessari el seu ingrés. La setmana passada sabíem d'una altra persona i segurament hi ha la previsió de que una altra persona pugui sortir en les properes hores, i això vol dir doncs que la gent va evolucionant bé i que els que segueixen ingressats és perquè requereixen encara d'una atenció més especialitzada, però que l'evolució és favorable de tots. No volem tornar a parlar del que ha passat perquè ja ho hem explicat i molt, però de cara a pròximes edicions, alcalde, què és el que canviarà tenint en compte l'incident viscut aquest 2019? Jo vaig dir el dia de la festa, l'endemà i a les entrevistes que hem anat fent, que quan tu portes pólvora i arma, riscos n'hi ha. Per tant, és una festa que havíem tingut la sort que no hi havia hagut accidents, que n'hi ha hagut un que malauradament ha tingut 9 persones ferides i que això ha fet que l'accident sigui de més gravetat o de més notorietat dels que hi havien hagut fins al moment, i per tant, però no podem deixar d'entendre que ha sigut un accident propi dels riscos que té la festa. Després, la festa està organitzada per una associació que té una junta, són les primeres persones que estan conscients del tema, dels riscos, i per tant jo crec que es prendran possiblement mesures per seguir minimitzant els riscos amb tot el que ja s'havia anat fent, i paral·lelament s'hauran de fer mesures més de prevenció, més de difusió, més de recomanacions, perquè tant els galejadors que participen de la festa com els amics o familiars o visitants, que lògicament doncs és un dia que molta gent ve a Centelles, doncs tothom sigui conscient de com s'ha d'actuar i per tant que la festa es pugui seguir fent i que amb totes les mesures de prevenció que ja es portaven fent es complementin amb aquelles que realment ajudin a donar encara més seguretat, si això és possible. Josep, en governs anteriors ja tenies un pes important en els governs llavors encapçalats per Miquel Arissa, però aquesta era la primera festa en la que eres oficialment alcalde del municipi. Què li passa pel cap a Josep Paré en el moment d'una situació d'aquestes característiques en el municipi? Clar, el primer que et preocupa és les persones. Evidentment, a mi em van trobar que inicialment se sabia d'una persona, després van veure que realment eren més, i per tant tot el que estàs pensant en aquell moment doncs és en que les persones estiguin ben ateses, intentant que els serveis d'emergència puguin tenir els accessos, parlant amb tothom, i amb la sort doncs que allà doncs hi havia moltíssima gent que es va implicar i que en cap moment doncs et dona la sensació de solitud que podries trobar en un cas d'aquests, i per tant jo penso que això també va fer molta xarxa i que
com a, òbviament com a alcalde, ets el màxim responsable d'un municipi, la veritat és que la sensació que t'acaba quedant és d'orgull de poble, i això doncs també és molt positiu, que en una situació adversa doncs òbviament has de donar la cara i ajudar en tot el que es pugui, però que també poder o valorar doncs tota la implicació que hi va haver-hi i la forma com va anar doncs ho fa molt positiu. Però bé, són riscos que hi són, i per tant doncs, agrair a tota la gent que hi va haver-hi, i penso que el tema està molt clar. Seguirem veient com avança, però anem a altres temes, aprofitant que et tenim avui com alcalde. En el municipi, òbviament, hi ha moltes altres coses per comentar, però passarem a un tema que crec que és prou important. Josep, com dèiem, havies tingut un pes important a governs anteriors encapçalats per Miquel Arissa, però en aquest 2019 sorties escollit per primera vegada alcalde, sent la del PSC, la força novament més votada a Centelles, però aquesta vegada perdent la majoria absoluta, un fet que us va provocar que haguéssiu de negociar amb diverses formacions. I heu acabat fent un pacte inèdit, diríem, a Centelles, un pacte a quatre. Jo crec que, clar, vist des de fora ho fa difícil, però penseu que jo sóc regidor des de l'any 2003. Els primers anys de mandat érem equips de 10 persones. Quan un alcalde com el Miquel Arissa és capaç de treure un resultat, d'aconseguir que a nivell popular hi hagi un suport majoritari per acabar tenint un govern format per 10 persones, és perquè són equips molt amplis i molt plurals. Per tant, des de sempre la trajectòria que portàvem com a equip era doncs, que evidentment hem de ser gent vinculada al municipi, gent que tinguem il·lusió per governar, gent que estiguem connectats, i en definitiva doncs, que l'equip de govern sigui representatiu del municipi. El mandat anterior, que vam mantenir la majoria amb 7 regidors, ja vam intentar buscar acords. Havíem de comprar el Palau, per tant sabíem que havíem d'intentar fer xarxa amb altra gent, i el que vam tenir la sort, perquè al final acabes trobant predisposició i voluntat, i amb el senyor Víctor Barquer doncs, hi vam poder establir una col·laboració molt àmplia que ens va permetre doncs, des d'acords puntuals amb accions fins a poder arribar fent acords per aprovar els pressupostos, per on ja veníem d'una trajectòria del mandat anterior de que més enllà de la majoria que teníem havíem intentat tenir una mà estesa amb els altres grups, i aquesta vegada, com bé deies, per 6 vots vam perdre la majoria, per tant el suport majoritari seguia sent per la nostra força, perquè l'alcalde pogués seguir sent, en aquest cas jo, però amb l'equip que m'acompanyava. Vam tenir la fruit del treball que havíem fet de que amb el regidor de la CUP doncs, hi hagués una facilitat d'entesa, i el que sí que vam veure és que hi havia possibilitats d'ampliar aquest pacte a 2 grups més, i així es vam treballar. Jo vaig ser el primer que en l'equip i en les altres dues formacions els hi vaig plantejar d'anar a fer aquest equip plural, i penso que per Centelles poder tornar a tenir un equip de 9 persones treballant amb tota la gent que hi ha al darrere de cada equip i de tot plat doncs farà que sigui un mandat molt enriquidor, com ja ho demostra que tot el que s'ha fet en aquests 6 mesos és molt positiu. Dèiem que era un pacte inèdit, però és evident que a nivell municipal les sigles van molt més enllà les persones que les sigles. Però comentem que vosaltres del PSC pactàveu amb Junts per Catalunya, que no hem comentat les formacions per les persones que ens estiguin seguint de fora. PSC amb Junts per Catalunya, Fem Centelles i la CUP. Per tant, el que deies, la pluralitat és total, i aquest deu ser un altre orgull per Centelles de poder demostrar fins i tot a nivell de país, no? Quan tant costa entendre's amb altres formacions, que aquí és possible en un municipi que no és precisament petit, és un dels importants en nombre de població de la nostra comarca. Jo penso que va marcar una tendència, per exemple, la Diputació hi ha pacte entre el PSC i Junts per Catalunya, quan semblava molt difícil de poder trencar aquestes tendències. Ara hem vist amb l'acord d'Espanya que Esquerra ho ha facilitat amb la seva abstenció. Per tant, hem entrat en un moment de que la política torna a ser el que realment és, que és diàleg, capacitats d'acord, i que evidentment jo no penso igual que el regidor de la CUP. És evident que hi ha diferències ideològiques, però
en un poble al final el que t'ha d'importar és les persones, per tant, tot el que són serveis, tot el que és la proximitat, evidentment ell té l'inquietud de la participació i hem apostat amb la Carme de Junts per Catalunya tot el tema de modernitzar l'administració, temes de sanitat, doncs aquí hi ha molt camp per recórrer, amb la Dolors i la gent de Fem Centelles, temes de comerç i temes d'igualtat, que per tant són temes que també són molt evidents, i com a equip, doncs, evidentment el que hem donat prioritat és educació i cultura. Tenim un pla estratègic que és pioner a tot Catalunya i evidentment tot el que es derivi de seguretat, manteniment, en festes l'altre dia per l'arribada dels Reis vam veure canvis, vol dir que hi ha il·lusió, que és molt interessant. Què ha canviat aquesta cavalcada, ara que en parlàvem? Jo penso que la gent té ganes de treballar, la gent té ganes de portar idees noves. Vam tenir la sort de que el Patxa Reial ens va dir que no vindria el dia 1, sinó que hi havia opcions de que vingués més dies, i per tant això ens va permetre, doncs, organitzar un campament reial. Acabàvem de comprar el Palau dels Comtes i el vam posar a disposició de Ses Majestats, per tant van tenir el magatzem dels regals, i els infants, doncs, van poder tenir dos dies, la tarda del 3 i del 4, al carter reial, a dintre del palau, per fer-li arribar les cartes, i a més al magatzem de regals. I el dia 5 això es va traduir en que els propis patxes, doncs, ja van carregar les carrosses amb els regals que ells ja tenien aquí, i durant la cavalgada, doncs, vèiem que ja començaven a repartir regals i en definitiva generar il·lusió i màgia, que és el que els petits de casa necessiten aquelles hores. De projectes per aquesta legislatura en comentarem diversos al llarg d'aquesta entrevista, però anem cap al Palau dels Comtes. Alcalde, m'equivoco si afirmo que aquest és un dels principals objectius per aquesta legislatura per l'actual equip de govern a Centelles? Jo penso que el Palau era una oportunitat en el mandat que es va acabar aquest 2019. M'agradaria posar en valor que hem sigut dels pocs municipis que el Pla de Barris, que era una inversió de 5 milions d'euros, que aviat és... Déu-n'hi-do, sí. Doncs l'hem pogut executar al 100%. Evidentment hem aportat el 25% de recursos propis, però hem pogut fer una inversió de 5 milions d'euros que s'han concentrat bàsicament en els últims 4 anys, i el Palau lògicament era una de les fites de poder-lo comprar. I en aquest mandat jo penso que el repte és definir-ne bé els usos amb el procés d'implicació que hi va haver-hi, i evidentment, doncs, serà un projecte que no estarà finalitzat aquest mandat, però sí que segurament hi podran haver ja plantes o estances o serveis que s'hi podran anar incorporant, com per exemple el proper dia 7 de febrer, que ja inaugurem una sala d'exposicions, i per tant, doncs, comencem a obrir el Palau a la gent, com ja ho vam fer aquest Nadal. Per tant, 7 de febrer, inauguració d'aquest nou espai al Palau dels Comtes. Sí. Quin altre ús o projecte podríem... Evidentment, aquí hi ha molta feina per fer, però quin altre servei podria acollir aquest equipament, aquest nou equipament? Hi ha un procés d'implicació que es va fer, van sortir usos que anaven a l'entorn d'un centre cívic, i al final un centre cívic, doncs, són espais de restauració, espais de formació, espais de cultura, espais de lleure, espais d'empreses, de coworking, que això és una necessitat que té el municipi. Per tant, jo crec que amb els usos que van sortir, que eren usos diversos, que contemplen noves necessitats, i que el Palau, doncs, sigui un viver de gent, d'empreses, d'una història molt, molt social i molt dinàmica, perquè no podem oblidar que està a la plaça, tots els carrers principals tenen un dinamisme comercial, i que evidentment aquest Palau, doncs, ha de ser un motor de dinamització del centre, com ho és el mercat dels diumenges i com ho és totes les fires que fem. Parlem també, posem en valor aquestes obres que s'han fet entorn de l'estació, i també el tema de la passera que travessa la via del tren. Això també ha estat molt important per aquesta transformació en la qual es troba abocada la població, a Centelles. Sí. Jo crec que amb el Pla de Barris, com que va anar tenint diferents fases d'execució, evidentment vam anar negociant amb la Generalitat què podíem anar fent amb cada fase. Hi havia tres projectes que eren molt clars. Un era la plaça Catalunya, que va ser la primera actuació que vam fer, el 2010, i després hi havia dos reptes. Un era l'entorn del casal Francesc Macià, l'antiga pista, i el Palau.
el Palau l'hem pogut comprar, ara el repte serà fer-ne un ús social, i el tema de la pista del Casal Francesc Macià, s'ha fet una actuació totalment nova, amb accessibilitat, que donarà una nova vida en aquest espai, s'hi podran fer activitats de tot tipus vinculat amb el teatre, per tant, Centelles recupera un espai públic, i el que és molt important és el que vosaltres dèieu, no? De que tot l'entorn de l'estació, amb el carrer Fortuny, doncs s'ha refet tota la zona, i per tant, amb aquesta actuació finalitza tota la remodelació del centre, i el carrer Collsospina, que també es va fer nou, doncs és projectes de, més de fora muralles, com han sigut doncs, tot el tema d'eficiència energètica, hem canviat tot l'enllumenat del centre, vol dir que hem complementat la part més urbanística, amb mesures socials, amb mesures lúdiques, però també, i no menys important, amb els temps que venen, que és apostar per temes sostenibles. També farem algun comentari sobre la sostenibilitat, però fa un moment també ens parlaves del mercat, famós i importantíssim mercat, el de Centelles. Quins canvis ha de viure el mercat? Perquè sembla que tot s'ha d'anar adaptant, també els mercats, que han viscut uns temps complicats els anys que hem passat. Quina és l'actualitat i quin futur li espera al mercat de Centelles, alcalde? El mercat per Centelles és un tema de dinamització comercial, és un espai de trobada, els diumenges tots els comerços estan oberts i per tant el que hem buscat doncs, és que les parades que hi ha Centelles al mercat es complementin amb els comerços que hi ha. Per tant, no es tracta de que hi hagi moltes parades, que el mercat creixi, que això seria fàcil, sinó és de seguir apostant per un mercat doncs, cenyit en els carrers del centre, amb una diversitat, amb uns paradistes que tenen una trajectòria en el municipi, productes de valor, i que en definitiva doncs, es complementa el que és el menjar, amb el que és productes més personals o més de vestimenta, del que sigui. Això ha d'anar complementat amb accessibilitat, evidentment tot el tema de l'aparcament i això doncs, és un repte, i amb mesures doncs, que complementin la dinamització comercial i tot el tema de difondre el valor que té Centelles. Al final, trobar-nos a caminant pel diumenge al mercat és un valor, perquè et permet parlar de forma distesa, permet comprar aquelles coses que necessites i la gent ha de venir el diumenge al matí al municipi. I pel que fa al pla director per al tema de participació que s'ha posat en marxa, la població, com ens hem d'imaginar el paper que tindrà a l'hora de decidir què i com s'ha de fer al municipi? És a dir, com interactuarà la ciutadania? El pla director el que planteja és que de participació n'hi ha de diferents tipus, i per tant, com a mínim, tot ha d'estar ben comunicat i ben informat. Per tant, jo crec que en temes de comunicació l'Ajuntament hi ha apostat i aquest pla va en aquesta línia. Després hi ha elements doncs, més de participació i que amb això ja els teníem, temes de medi ambient, quan hi ha temes d'obres i així, i evidentment hi ha un altre bloc que és que amb elements més estratègics doncs, obrim-nos molt més a la participació, i aquest és un dels reptes. La participació està canviant, ja no es tracta tant de crear consells o entitats que perdurin, sinó amb els projectes que tenen vitalitat o que tenen importància, doncs fer partícips a la gent, fer partícips a totes les entitats i col·lectius que hi han perquè es pugui fer, i evidentment fer-ho de forma que tothom participi de la mateixa manera i valorar en cada moment doncs, aquest grau de participació, com incideix en la decisió final. Altres temes que hem comentat que també destacarem ara és el tema d'educació i cultura. Es proposen fets concrets per participació i cultura que ens hem d'imaginar que ha de canviar al llarg d'ara els 3 anys i mig que queden de legislatura al municipi. En tema d'educació. Jo penso que l'important és que fins ara es feien plans estratègics d'educació i plans estratègics de cultura, però es fa molt difícil concebre cultura sense educació. Per tant, ara fem el PAC. Educació sense cultura. I aquí és on ha sigut pioner Centelles, que ha sigut pla estratègic d'educació i cultura. I això, perquè us feu una idea, doncs hi ha dos municipis més que hi estan entrant. Un és el Prat de Llobregat, que és un municipi pioner en polítiques socials, i l'altre és l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, ja veiem de la transcendència que té aquest projecte, i del que es tracta doncs, és d'anar prenent mesures perquè tot vagi fent xarxa. Venim d'Escola Nova 21, venim
tants d'altres projectes, però es tracta de que tota la comunitat educativa, des d'infants a pares, a, evidentment als centres educatius, pues es treballi i que amb això es vagi notant amb mesures de tots els àmbits. I en tema de medi ambient, importantíssim amb els temps que ens vivim i veient les conseqüències que estem pagant per no haver fet les coses del tot bé, us esteu també posant totalment al dia. Dèiem que havíeu canviat la il·luminació del centre del municipi, però si no m'equivoco també teniu previst intervenir, no, els equipaments municipals, no? Què és el que queda per fer pel que fa a sostenibilitat al municipi? Tema de xalles ho deixarem de banda, perquè és un capítol a part que també volia demanar avui, aprofitant la teva visita, Josep. No, jo crec que amb el pla de barris ens ha donat recursos per poder fer. Per exemple, el casal Francesc Macià, hem fet tot el tema d'eficiència energètica amb la climatització. A nivell dels equipaments, per exemple, l'escola d'adults, que està a la casa de cultura, que també ho converteix amb el punt jove, doncs hi han fet dues mesures. Una és canviar la climatització, posar plaques i canviar tot l'enllumenat. Posar plaques és molt interessant perquè ens permet, des d'una experiència municipal, veure les dificultats d'instal·lar-les i els rendiments que et donen. Actualment en tenim a l'escola d'adults, a l'escola, a la piscina i en el pavelló. Per tant, són quatre elements molt diferents que ens permet aportar molta experiència. Entenem que hem de fer un pas més i començar a apostar per emmagatzemar l'energia. El pavelló és un clar exemple. Es genera energia quan hi ha menys gent que l'utilitza. Majoritàriament s'entrenen els vespres, especialment a l'hivern, per tant hem d'aprofitar aquesta experiència per fer-ho. L'Ajuntament, que és un edifici bomba de calor nova, amb tot el tema de l'enllumenat nou. Per tant, tots els equipaments del centre, s'ha canviat l'enllumenat, s'ha canviat la climatització i això ho hem complementat amb que a nivell de l'espai públic tots els llums d'aquest àmbit són d'eficiència energètica o de baix consum i per tant això ens dona experiència per anar-ho estenent en altres zones. I tot aquest tema d'eficiència energètica, ara potser t'agafo així, perquè és una pregunta improvisada, però quin cost pot haver suposat per Centelles tot aquest canvi? Perquè ho heu canviat tot, Josep. Sí. És a dir, això és una inversió importantíssima també, econòmicament. A l'entorn del pla de barris hi hem gastat entre... Que penseu que eren 5 milions d'euros i per tant a mi m'agrada dir que entre el 10 i el 20% d'aquesta inversió ha anat destinada a temes d'eficiència energètica. Per tant, vol dir que com a mínim hi hem invertit uns 500.000 euros, que si ho analitzéssim amb tot el conjunt, segurament podríem arribar a rondar el milió d'euros. És una inversió important, però que a més l'acaba recuperant amb el temps. Si això ho tenim en compte, en totes les mesures que ha fet les empreses elèctriques de substituir vehicles per vehicles elèctrics i per tant tota la política que també es va fent de canvis, el mateix vehicle dels municipals és híbrid. Per tant, vol dir que també entrem en tot aquest tema i això ho complementes amb mesures impositives. El tema de vehicles doncs, també beneficia més els vehicles ecològics. Amb el tema de l'impost de construccions també té bonificacions. Per tant, també bonifiqueu, eh? Ho estem fent. Per exemple, ara hi ha una proposta del grup de primàries que ens demanava bonificacions a través de l'IBI i de l'IAE. Ho estem treballant, hem d'acabar de modernitzar aquests impostos per tal d'incentivar més que la gent a títol domèstic hi aposti i, evidentment, doncs, com a municipi seguiria invertint. I ho veiem, per exemple, amb les escoles que ja hem canviat enllumenat, que hem posat plaques, veus clarament com et baixen els consums. Per tant, inverteixes, però ho recuperes. Un privat, doncs, evidentment, és una inversió 5-10 anys vista. Amb un municipi o amb una administració fas l'inversió igualment i aquest retorn doncs, també et genera un estalvi que el pots acabar revertint amb més inversió o amb més polítiques socials. I pel que fa a novetats d'aquesta legislatura, parlant ara de deixalles, voleu, Josep, fer un canvi de model pel que fa al tema de les deixalles a Centelles? Jo crec que Centelles ha de fer el model Centelles. Que és? I per tant, amb el tema de la recollida, veiem que el porta a porta té avantatges i l'exemple és amb el porta a porta d'orgànica, que tenim els nivells més alts de tot Catalunya, de puresa de la recollida, per tant, és un element que l'hem de posar en valor, però sí que és veritat que veiem que el fa menys gent de la que segurament ens agradaria. El tema del rebuig està
clarament que s'ha de donar un missatge que la gent ha de reciclar, no es pot seguir apostant per ho llenço tot al mateix contenidor, no. El tema del multiproducte ha d'anar a més i per tant estem buscant les millors fórmules. A partir de l'1 de març posarem en marxa alguna prova pilot, reordenarem algun dels contenidors que tenim actualment per tal d'anar-nos preparant amb el nou servei que jo crec que si no a finals d'any, principis del que ve, estarà adjudicat i que en podem donar més detalls al llarg de l'any. Però sí que m'agradaria transmetre això, que farem de 2 a 3 proves pilot en barris de Centelles per veure com funciona, i l'objectiu ha de ser aquest, que la gent ha de reciclar, que el rebuig s'ha de penalitzar i que l'orgànica doncs, hem de seguir per creixent i amb la qualitat més bona de Catalunya. Però Josep Alcalde, no podem donar alguna pista més sobre aquests canvis? Alguna cosa més podem explicar? Ja esperarem explicar-ho completament, però... No, som molt clars. Per exemple, ara hi havia contenidors de rebuig que només hi havia el contenidor de rebuig. Això no és impensable. Si hi ha un contenidor de rebuig, com a mínim hi ha d'haver el de multiproducte i per exemple, des d'aquest Nadal estem donant de forma gratuïta les bosses d'orgànica, que era un dels elements que la gent deia, jo no reciclo orgànica perquè em costa molt la bossa. Cap problema. L'Ajuntament ja li posa. Per tant, cada persona que vulgui reciclar l'orgànica va a l'Ajuntament, diu on viu, se li dona un paquet de bosses que crec que n'hi van 10, per tant això té una durada de pràcticament un mes, i això són mesures que hem d'estar fent, que és penalitzar el rebuig, impulsar l'orgànica, impulsar tot el tema del multiproducte, i això ho anirem acompanyant d'accions informatives, però també d'accions de més control i de més de facilitar en definitiva l'accés en els contenidors. Aquest és un tema que hem parlat amb molts alcaldes i alcaldesses de diversos municipis d'Osona i del Moianès, el tema de les deixalles, però jo no sé si amb aquests canvis a Centelles, no ho sé, per això ho demano, eh? Teniu previst també augmentar l'impost perquè s'ha augmentat a diversos municipis. És que és inevitable. Sí? Els cànons del... És que la gent ha de ser molt conscient, de que ens augmenten l'impost. No, és que el fet de no reciclar tot el que és rebuig, que va parant als abocadors o a les plantes... Té un cost elevadíssim, eh? Té un cost elevadíssim. I és que no només ja està en uns nivells molt alts, sinó és que amb els propers 2, 3, 4 i 5 anys la previsió d'augment és caríssim. Per tant, la gent ha de ser molt conscient que si no recicla, li va en contra de la seva butxaca i de la butxaca del conjunt del municipi. Per tant, com més reciclatge, més possibilitats de que els preus es mantinguin i això generi estalvis. Cada setmana els alcaldes o alcaldesses convidats demanem que aportin un objecte significatiu per ells mateixos, pel municipi. Josep, aquesta setmana ens has portat un llibre. 100 anys de llum a Centelles, és aquest, eh? Sí. L'ensenyo a càmera, si ens vols explicar el perquè d'aquesta elecció. És aquest, eh? Sí. És un llibre que es va presentar ara el 2019, està fet per 3 autors locals, un és en Josep Rovira Cullell, que és un historiador, que s'ha implicat molt en difondre la Festa del Pi, però també en la història local. L'altre és una persona del municipi, l'Assumpta Falgueres Marçal, que va començar col·laborant amb l'Ajuntament a l'hora d'editar el llibre de la Festa Major, i l'altre és el Miquel Arissa Coma, que és el que ha sigut alcalde i ha estat molt vinculat en el sector elèctric del municipi. I el recull dels 3 autors doncs, posa en valor tota l'evolució de la llum al municipi, des de que comença fins que comença l'empresa elèctrica actual, fins al moment actual que tenim empresa comercialitzadora, empresa distribuïdora, hem creat una empresa de generació d'energia per l'objectiu de generar energia en el municipi, i en definitiva doncs, és un llibre molt interessant perquè mostra l'evolució d'una empresa, però també de tot el sector de l'enllumenat en el municipi i evidentment és un sector que té molts vincles amb Europa, i per això m'ha agradat portar-lo, primera per la trajectòria del Miquel i evidentment dels 2 altres autors en el municipi, de tot el que han fet en el municipi, però també és una manera de dir que Centelles està a Europa, que Centelles és un municipi totalment vinculat amb el que a dia d'avui doncs, està movent el món, que és el tema de l'energia, i que hem sigut capaços doncs, de tenir una empresa pràcticament centenària i que és fruit d'esforços de molta gent, però que s'ha de posar en valor aquest llibre i tota la trajectòria de les persones que hi han contribuït. 110 anys de llum a Centelles, l'Electra, una experiència local. Exacte.
l'objecte que ens has apropat avui, aquest títol. Per acabar, Josep, en parlàvem de Miquel Larissa, alcalde dels anys anteriors, l'havies acompanyat des de l'any 2003, era. Què t'ha dit? Quin feedback heu tingut amb en Miquel Larissa aquest primer mig any de govern, aquesta vegada encapçalat per la teva persona? Bueno, jo crec que en Miquel Arissa, ell és molt conscient de dues coses. Una és que això amb el temps ho posarà en valor, que ha sigut un alcalde que quan va començar a ser alcalde ell va crear un projecte pel municipi, que això és el que realment ha fet que Centelles actualment tingui molt valor. Per tant, està veient que nosaltres seguim donant continuïtat al projecte, seguim apostant per totes les línies que es van plantejar, però que evidentment doncs, som un equip jove, nou, amb canvis, i que per tant doncs, amb aquells temes que a nivell de Centelles es veia que era necessari incorporar noves maneres de fer, ho estem fent, i crec que això és molt important. Posar en valor d'on venim i evidentment doncs, treure el màxim rèdit de les necessitats i reptes que té Centelles, i que per això hi ha un equip potent i amb ganes de fer-ho possible. Josep Paré, no tenim temps per més, però moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí a Canal Taronja. Moltes gràcies. Ens tornarem a trobar encara en una altra ocasió aquí al Cap i Casal abans no acabem la temporada. Pues encantat de tornar. Felicitats per aquesta gran agrupació, aquest gran pacte que heu fet, que també, com dèiem a l'inici, és un gran model polític a seguir. Forces molt diverses, però amb objectius comuns, treballant tots plegats. Gràcies. I tant. I ens veiem aviat. Moltes gràcies. Bé, doncs amb la visita de Josep Paré, alcalde de Centelles, nosaltres ho deixem aquí. Tornarem d'aquí 7 dies, una setmaneta, aquí a Canal Taronja Televisió amb una nova edició del Cap i Casal. Mentrestant, sigueu feliços. Anys d'ajuntaments democràtics. 40 anys servint les persones dels pobles i ciutats de Catalunya. Associació Catalana de Municipis, el servei del món local.